jo participar no hi vaig participar massa. El que vaig fer és pujar-me a un carro molt potent, que en aquell moment hi havia, i bueno, una mica la prehistòria de Tinet jo penso que cal buscar-la amb la idea i amb l'encaparronament del Manel Sant Romà, amb trobar alguna eina que fos útil i que es pogués extendre a tota la població. Ell inicialment pensava en la possibilitat de que fos un instrument útil al Pla Secta, al Pla de Seguretat de la Indústria Química, perquè hi hagués una comunicació molt immediata des de l'administració fins al ciutadà a casa seva, que tingués un instrument on immediatament pogués tindre informació en cas de sinistre, i la informació municipal, etc. Clar, aquesta idea ell la va treballar bastant, fins al punt que recordo que l'any 90 la va començar a presentar el qui aleshores era el tinent alcalde de Governació a l'Ajuntament de Tarragona, l'Àngel Fernández, i bé, les coses van anar com van anar, però immediatament ja va sortir aquesta eina que des dels Estats Units l'equip del Windsurf va començar a desenvolupar, va començar a sortir la possibilitat d'internet, la connexió online de punt a punt i d'enviament de missatges i tot això, i aleshores amb ell immediatament se li va transformar aquesta idea inicial i la va adaptar a la realitat que hi havia en aquell moment, que eren aquests instruments, que era inicialment, diguem, internet, però particularment, potser més que internet, era l'instrument del correu electrònic, la possibilitat de transmissió de textos i d'arxius a través d'internet i a través de la xarxa, d'una cosa que en aquell moment no sabia que existia. I bé, en principi va semblar una idea extraordinària, no? I com que jo estava molt a prop d'ell perquè era amic seu, immediatament m'hi vaig engrescar, i em sembla que va ser l'any 95 que va començar a haver-hi adreces de correu electrònic. Jo anava lluint la meva adreça de correu electrònic i, clar, per la meva feina és una eina poderosíssima, però clar, en aquell moment ni els grans despatxos de Barcelona i de Madrid no tenien aquesta. Llavors podies anar dient, ja tens, me pots deixar la teva adreça de correu electrònic? Ah, no en tinc jo, si vol. Ah, vas en fax encara? Una mica un component que els de Tarragona ens van poder permetre, i això va ser molt important, perquè jo penso que aquest fet va ser una de les coses de les que els de Tarragona podem estar més orgullosos, que vam ser els primers a Europa en tindre una xarxa ciutadana. Inicialment va néixer a través de la fundació de la Universitat de Tarragona, una fundació municipal, després va passar a la Diputació, penso perquè, entre altres coses, és una eina tan potent que immediatament es va estendre a tota la demarcació, afortunadament. I per això avui és aquesta eina tan poderosa i em sembla que tots ens n'hem de sentir molt orgullosos. Tinet segueix sent, penso, per molta gent que ens vam, diguem que el nostre primer contacte en el món virtual que representa aquesta eina va ser Tinet. Em sembla que continuem sent fidels a Tinet, de manera que segueix sent el nostre portal, les nostres adreces electròniques segueixen sent Tinet, la incorporació d'eines com el .cat, que va il·lusionar molt i que de fet en vam tindre com a Tinet, vam tenir una activíssima participació, i també en aquest cas el Manel Sant Romà a través de la Internet Society, i que havia estat en el board de la Internet Society. Bé, jo quan surto de viatge o quan em vaig fora, el diari o el no sé què, la referència de què està passant a casa teva és Tinet. És una finestra de casa meva al món i me'n sento molt orgullós i és molt pràctic. No solament per quan estàs de viatge, si vull saber als cines o no sé què, és molt més pràctic anar a Tinet i obrir la pàgina de Tinet, que tinc tota la informació del que passa, no solament a Tarragona, sinó també a totes les ciutats i els pobles de la demarcació. De manera que, Tinet està molt viu i que em sembla que cada vegada hi ha més implantació, cada vegada necessiten més gigas i més teres d'informació en els equips, perquè justament és una necessitat que cada vegada s'anirà potenciant més. Potser el futur, cap on anem? Doncs home, Tinet ha de seguir sent el que és, ha de seguir sent, des del meu punt de vista, una eina absolutament independent, no solament independent des del món de la política, que és obvi que ha d'estar absolutament no alineat, però també des de l'empresa. Vull dir, ha tingut la sort que ha fet la travessia del desert sola, sense estar ni absorbida ni deglutida per cap multinacional del sector, tot i que és una
potent llapoleria per ells, perquè poder comptar amb la quantitat de comptes de correu electrònic i l'eina que és, home, per una d'aquestes grans multinacionals pot ser una eina de penetració al mercat molt important. Em sembla que Tinet ha de mantenir-se aliena a tot això, no? Ja sé que és complicat, ja sé que des de la Diputació que a vegades fa més difícil dotar pressupostàriament perquè això val diners, però jo estic segur que també que en un moment donat els tinetaires gustosament a través de les taxes que hi ha, les empreses que moltes d'elles tenen, en el meu cas i suposo que molts, doncs, estan resident a Tinet, doncs gustosament paguem perquè puguem tindre les nostres eines aquí en el servidor de Tinet, no? També hauríem de pagar per tenir a altres multinacionals, és més barat i més fàcil aquí. Jo potser hi ha una cosa que sí que penso que val la pena que els qui tenen capacitat de decisió valorin, i és que això està canviant amb una velocitat astronòmica, no? Vull dir, i una de les coses, una de les oportunitats que hi ha en aquest moment és, i s'està desenvolupant i va corrent a una velocitat molt, molt, molt ràpida, és el white fi, és a dir, l'espai en blanc que queda de les ondes que fins durant molts anys havia estat utilitzat a la segona cadena de la televisió, i que és l'UHF, que ja als Estats Units estan traient les bandes a subhasta, ja les han subhastat, i que encara en queden moltes aquí de lliures, crec que és de la 60 i escaig a la 88, estic parlant així de memòria, que estan lliures i que podrien ser aprofitades com un espai de difusió lliure, rapidíssim, i que és de tothom, i que quan l'hagi ocupat algú ja deixarà de ser de tothom. I penso que Tinet, que és el que és, hauria de ser una de les pioneres en intentar ocupar aquest espai i aquesta eina, perquè llavors sí que és la consolidació definitiva i a més una manera de donar servei important i poderós a les comarques de Tarragona.